Hola famílies, en aquest vídeo us presento la cinquena sortida al carrer amb boira. El plantejament és fer una sortida diguem-ne de recorregut molt més curta, per tant era arribar a la cantonada del mateix carrer i tornar cap a casa. I bueno, ja veieu que inclús amb un objectiu tan assequible passen moltes coses en aquest moment i era encara més d'hora, eren les 6:35 del matí, del divendres 26 de juliol del 2024, ¿vale? Llavors ara ens trobem Hola. diversos veïns, com veieu. Vaya. Gracias. Pues 3 meses y medio, más o menos. Estás ahí, ¿no? Vaya, iniciando todo un poco. Un dels aspectes que Hasta luego. diguem-ne que m'agrada molt la boira i que l'ajudarà moltíssim a elaborar les seves inseguretats i transformar-les mica en mica en seguretat és la seva capacitat i potencialitat a l'hora d'observar. Veieu aquí ella seu i aquesta tendència que té ella de forma natural, diguem-ne que intentaré fomentar-la i a més diguem-ne utilitzar-la com una eina que en si és d'aprenentatge, l'observació, i facilitar-li doncs, tot el tema de les experiències i dels aprenentatges significatius que ha de treure diguem-ne de les experiències de les sortides al carrer, més altres exercicis que anem fent en paral·lel. Aquí ve una persona per observar-la. Quan passen cotxes és quan són els moments que ho porta pitjor i vol tornar cap a casa. Hi ha algun moment en què es desespera una mica, sobretot sorolls així més intensos de cotxes que passen i que es paren, etc. Llavors aquí intento que aguanti una mica, però veig que no i no val la pena forçar-la, llavors anem cap a dalt. Un cop hem arribat a aquell punt, com veig que el cotxe passa, intento fer un segon intent, d'arribar a la cantonada, perquè no es quedi amb aquest gust, diguem-ne, més agre, i intentar que es quedi d'aquesta sortida amb un gust, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, agradolç com a mínim. Llavors, l'acompanyo una miqueta i la motivo a anar una miqueta cap a baix. Ella té força clar que vol anar cap a dalt. Per tant, aquí faig com un últim intent i em baixo a la seva alçada i estic una miqueta amb ella per donar-li una mica més de seguretat i de caliu. I llavors ja a partir d'aquí ella és qui decideix i anem cap a dalt. I veieu que insisteix i llavors no vull forçar més la situació perquè no té sentit. Ja tindrem més oportunitats d'arribar a la cantonada. No és algo que s'hagi de fer en un dia, ni molt menys. Per tant, mica en mica, i el que us deia en els anteriors vídeos, o sigui, l'objectiu de cada sortida és valorar en quin punt està la boira i adaptar cada sortida a les seves necessitats i el que ella ens va dient. Aquí passa una persona corrent, se la queda observant. No és un carrer que sovint passin persones corrent, però mira, això és el que té quan comences a fer coses que dius, ostres, Déu-n'hi-do, justament ara, no? I ara passa un altre cotxe i llavors és aquí la valla. Els cotxes és de moment el que porta pitjor, sens dubte, i ara ja doncs decidim anar cap a casa. Ella es posa en el portal del costat de casa i com veig que no surt, doncs al final diguem-ne que l'agafo i ja posem cap a dalt.